El cafè del centre el va obrir la família Bell l'any 1873. És un dels més antics de la ciutat. El cafè ha passat per moltes vicissituds en tants anys. Primer va ser un casino on es jugava a jocs de cartes com el Monte o el Baccarà. Després va ser lloc de trobada de revolucionaris i gent de la cultura. A finals dels anys 70 es va popularitzar. A partir dels 70 i alguna cosa, 78, 80, es va posar bastant de moda. I llavors, després, no sé, teníem sortida del Liceu, Palau de la Música i tal, perquè vam, aquí de nit hi havia un pianista tocant el piano, i tots els dies, i llavors a la nit era molt agradable estar aquí sentat i tal, i menjar. L'Agustí recorda que hi venia gent com l'Ovidi Montlló, que hi va conèixer la que després seria la seva dona, o el grup de la Montserrat Roig amb la Maruja Torres, la Magda Oranic i la Lídia Falcón, o polítics com Pasqual Maragall, Ernest Lluch o Narcís Serra. El cas és que el bar s'ha mantingut tal com era, amb una única reforma que data de 1960. L'hem muntat per això, feia molt de temps, i perquè és un bar molt guapo i molt xulo d'estar. A més, com avui en dia està tot tan copat pels turistes, que no tens un lloc on ficar-te la gent d'aquí, diguem, no, que sigui autèntic, diguem, o de tota la vida, doncs per això ens ha agradat venir aquí. El cafè conserva l'aire d'època i s'hi han rodat diverses pel·lícules, espots publicitaris i clips musicals.